A Catalunya cada dia moren 10 persones a causa d'una mort sobtada. A la regió metropolitana nord, de la qual depèn el Baix Vallès, s'han registrat 573 aturades cardiorrespiratòries, de les quals el 41% ha tingut maniobres de reanimació. Una ràpida actuació en aquests casos és vital per salvar vides. Bona nit. Avui és el Dia Mundial de la Conscienciació de l'aturada cardiorrespiratòria i sota el lema "Tots els ciutadans del món poden salvar una vida" s'han fet activitats per ensenyar a com actuar en una situació d'aturada. Pau Sepúlveda. Per conscienciar la ciutadania sobre la importància d'actuar de manera ràpida, les escoles Mugent i Sant Sadurní de Montornès han organitzat una activitat conjunta aquí, a la plaça Pau Picasso. Els alumnes han pogut aprendre diferents tècniques i les eines que tenen al seu abast per poder donar resposta davant una aturada cardiorrespiratòria. Viuen per si mateixos com de difícil a vegades pot ser, però també conscienciar com es fa. Tenim 4 minuts perquè la supervivència neuronal sigui òptima perquè després la persona pugui continuar vivint igual que vivia abans. El Departament de Salut ha posat en marxa una campanya de sensibilització per l'ús inadequat de determinats fàrmacs. Sota el nom "Pastilles, només les necessàries", la iniciativa vol reduir l'ús de determinats fàrmacs com els protectors gàstrics o el paracetamol. Passa que la gent es pren un paracetamol pràcticament com qui es pren un got d'aigua. I com tot, paracetamol i ibuprofè, que són els més comuns, tenen els seus efectes secundaris. Que siguin les dosis baixes no vol dir que no facin efecte, però tothom té el costum de quan més dosis, millor. No és el cas. Que dibuixo, sento que ja m'ha vingut. La cantautora martorellenca Sandra Bautista ha guanyat 6 premis en la 17a edició del concurs internacional Andrea Parodi de Sardenya, un dels certàmens més importants d'Europa. Ho ha fet amb la cançó "Cartografia". Aquesta ha estat la primera vegada a la història d'aquest concurs que una cançó en català ha estat premiada. Per mi és un pas endavant, tot, a més perquè és una cançó en català, no? I al final doncs té aquesta barrera lingüística que en aquest cas s'ha superat. No? I en Esports Albert parlarem de joves promeses de l'atletisme. Exacte, es tracta dels integrants del conjunt sub-12 de cross del Club Atlètic Mollet, que han obtingut el bronze en el Campionat de Catalunya per relleus mixtes. Els molletans han viscut una cursa molt ajustada i finalment han pogut entrar en el podi. Aleshores que va ser molt emocionant guanyar-la i quan vam acabar va ser com "Uala, que divertit", va ser com... És que va ser super emocionant. També no vau creure quan va acabar la cursa i va ser molt emocionant, tota la cursa. Hola, què tal? Ens espera un dijous molt variable, molt canviant i una altra vegada molt traïdor al Baix Vallès. I si és traïdor vol dir que hi haurà estones de sol, sobretot a la tarda, però al matí i al migdia estones de pluja. I déu-n'hi-do, en algun moment, alguna de les tempestes que tindrem, ja diem, sobretot la primera meitat del dia. Una ràpida intervenció pot ser clau per salvar la vida d'una persona que ha patit una aturada cardiorrespiratòria. En aquest sentit, la formació cada vegada és més important i ho és des de tots els àmbits. Pau Sepúlveda, bona nit. Des de tots els àmbits, però també a tots els col·lectius. Bona nit, Alba. Com bé dius, és molt important la conscienciació de tots els col·lectius, també dels joves. És per això que les escoles Mugent i Sant Sadurní de Montornès han organitzat una activitat conjunta aquí, a la plaça Pau Picasso, on els alumnes han pogut aprendre, per una banda, diferents tècniques i, per una altra, les eines que tenen al seu abast per donar resposta d'una manera ràpida a una aturada cardiorrespiratòria. Una activitat que s'emmarca dins el Dia Mundial de la Conscienciació de l'aturada cardiorrespiratòria, sota el lema "Tots els ciutadans del món poden salvar una vida".
Aquests alumnes de les escoles Mugen i Sant Sadurní ja saben com s'ha d'actuar davant una aturada cardiorrespiratòria. Ambdues escoles participen en el programa Suport Vital als centres educatius. Ara, per conscienciar la resta de la població de la importància de la realització precoç de maniobres de reanimació cardiopulmonar, han sortit al carrer per posar en pràctica els seus coneixements. Els instructors del programa els han ensenyat a utilitzar un desfibrilador conegut com a DEA. Nosaltres treballem amb ninos sobretot per conscienciar i perquè vegin que fer una maniobra no és fàcil, que s'ha de saber fer bé perquè sigui efectiva, i d'aquesta manera viuen per si mateixos com de difícil a vegades pot ser, però també conscienciar com es fa, no? Quina força he d'aplicar per salvar una vida. Hi ha que tenir força, perquè si no... A Catalunya es produeix de mitjana una mort sobtada cada 2 hores i mitja, el que representaria 10 morts diàries. Però si el testimoni de l'aturada cardíaca comença de seguida les maniobres de reanimació, la supervivència de l'afectat és entre 2 i 3 vegades més alta que quan no s'inicien. Tenim 4 minuts perquè la supervivència neuronal sigui òptima perquè després la persona pugui continuar vivint igual que vivia abans. Vale, llavors és molt important que la persona, que població, que vegi la persona que perd el coneixement i que no respiri, comenci aquestes maniobres, vale, de compressions toràciques principalment perquè substitueixen la funció del cor i fent ventilacions si es cau. I molt important, doncs, demanar un DEA. Durant aquesta jornada de visibilització, els alumnes també han après a localitzar en un mapa on s'ubiquen els 8 desfibriladors externs automàtics que hi ha al municipi. I és que Montornès és un poble cardioprotegit. Els més importants de tots són els portàtils a disposició de la policia local, que són els d'acció immediata, vull dir, perquè es desplaçen amb els seus cotxes patrulla i de seguida arriben on hi ha una incidència, però la resta d'equipament són els casals de la gent gran, en tenim 2 a Montornès, una a cada centre, i per descomptat la zona esportiva del Congrés de les Bernedes, camp de futbol, i el Sorret, que és l'altre equipament esportiu polivalent. Els estudiants, a banda de saber com actuar davant una mort sobtada d'una forma interioritzada, també han après què cal fer en el cas que una persona perdi el coneixement però continuï respirant. La posició es diu posició lateral de seguretat, que és molt important saber-la perquè hi ha vegades que quan t'amarelles pots vomitar i potser t'ofegues i et pots morir també. El programa de suport vital als centres educatius inclou des de l'educació infantil fins a la finalització de l'escolarització obligatòria i el professorat que imparteix la formació a l'alumnat ha de rebre una formació específica. Durant els primers 8 mesos de l'any s'han dispensat a les oficines de farmàcia de Catalunya més de 6 milions d'envasos de paracetamol a gairebé 2 milions de persones. Per això el Departament de Salut ha posat en marxa una campanya de sensibilització per reduir l'ús inadequat de determinats fàrmacs. Una campanya que també ha arribat a les farmàcies baixvallesanes. Sota el nom Pastilles, només les necessàries, la iniciativa vol reduir l'ús de determinats fàrmacs com els protectors gàstrics o el paracetamol. Moltes persones fan un ús inadequat d'aquests medicaments, és a dir, que prenen pastilles com si es tractessin de gots d'aigua sense saber, en molts casos, els efectes secundaris que comporten. Des de Salut es recomana, per exemple, en el cas del paracetamol, uns 500 o 650 mil·lígrams cada 6 o 8 hores. Això sí, amb una dosi màxima de 3 grams al dia, unes pautes que molta gent no respecta. Per això, des de les farmàcies volen posar l'accent a reduir les dosis de pastilles, sobretot com a automedicació. Amb tot, recomanen partir des de mínims. També en el cas de tenir problemes renals i que tu no siguis del tot conscient, tampoc et pots prendre la mateixa dosis que tothom, perquè el medicament, com no s'eliminarà renalment, aniràs acumulant medicament i acabarà sent tòxic. Amb la qual cosa, davant d'una malaltia renal, tots aquests medicaments s'han de dosificar a la baixa, per no tenir problemes de toxicitat. Un dels problemes de la nostra societat és la sobremedicació. Per exemple, en el cas del paracetamol, té un risc hepàtic a altes dosis. Si es pren més de la dosi recomanada, es poden patir afectacions al fetge.
Per altra banda, un excés d'ibuprofen pot provocar problemes d'estómac, com úlceres o mal de ventre. A més, les persones amb problemes de fetge o ronyó o majors de 65 anys han de tenir especial cura pel que fa a l'excés de fàrmacs, ja que els costa més eliminar les toxines. Sempre és útil que la gent doncs, faci servir les pastilles que necessita i prou, a més amb les dosis. Que siguin les dosis baixes no vol dir que no facin efecte, però tothom té l'acostum de quan més dosis, millor. No és el cas. Aquesta segona acció de la campanya se centra a reduir l'ús del paracetamol en dosis altes, utilitzat en el tractament del dolor lleu o moderat i la febre. L'aigua de les fonts naturals és potable? I com canvia el comportament dels ocells segons a quina zona del riu es troben? Aquestes dues preguntes han portat a tres joves a fer el seu treball de recerca o final de grau relacionat amb l'aigua i han estat els guanyadors dels novens premis de treballs acadèmics Sergi Mingote de la Fundació Ribus. En aquesta edició s'han distingit un total de 5 treballs procedents d'instituts d'arreu de Catalunya. L'Esteve Massanas ha estat el guanyador de la categoria Treball de Recerca dels Premis Acadèmics Sergi Mingote. La seva curiositat l'ha portat a fer el treball d'Ois d'Aigua, estudi de les fonts del Pla de l'Estany, on ha volgut investigar sobre la qualitat de l'aigua de les fonts naturals. I vaig decidir embarcar-me en aquest estudi analitzant propietats fisicoquímiques, microbiològiques i organolèptiques per veure si realment podíem veure una aigua que és molt abundant i que podríem utilitzar en lloc de l'aigua embotellada que utilitzem normalment. En la categoria Treball escrit de mòdul, els guanyadors han estat Sofia Manyac i Josep Rabiriego, que han centrat el seu treball en l'avifauna de la conca del riu Besòs. En el seu cas, han volgut fer un estudi dels ocells que hi ha a diferents punts del riu. Com evolucionen els grups d'ocells conforme més amunt estàs del riu i com canvia la biodiversitat en general. Com vas a camp, no? Fas les diferents sortides de camp, agafes dades i tal, pues... és molt més xulo, t'animes molt més, ja veus els ocells, ja els hi poses cara, diguéssim. A banda dels dos guanyadors, s'han entregat 3 accèssits. En total, s'han destacat 5 treballs molt diversos entre ells, però amb el punt en comú de l'aigua com a temàtica, un certamen que té com a objectiu fomentar la investigació a l'entorn de l'aigua, des de la vessant més científica a la més cultural o educativa. Els nois i noies dels centres de secundària de tota la conca del Besòs Tordera tinguin l'oportunitat de fer treballs de recerca relacionats amb l'aigua, amb el concepte general de l'aigua. L'aigua se'n va al riu, o l'aigua que ve de l'aixeta, o l'aigua, com un bé escàs, un bé que cal protegir, i des de qualsevol vessant. De les escoles i dels instituts que ens ajuden a remenar una mica, no? a fer consciència i a fer que aquests alumnes que s'interessen pel medi natural doncs acabin fent coses tan útils com s'han presentat en aquests magnífics treballs. Uns premis ja consolidats que des de la primera edició ja s'han reconegut gairebé una cinquantena de treballs acadèmics. Un projecte des de la Fundació Ribus que també vol recordar la figura de Sergi Mingote, que va ser president del Consorci entre el 2011 i el 2018 i va impulsar aquests guardons. En el riu Besòs trobem l'espècie autòctona de la tortuga de Rierol i concretament a la bassa de Can Fenosa, ubicada a Martorelles. L'herpetòleg Jordi Hernández ha estat l'encarregat de conduir el taller per donar a conèixer aquesta espècie als ciutadans. L'herpetòleg Jordi Hernández du a terme l'estudi de la tortuga de Rierol en el riu Besòs, entre Montcada i Montmeló. La bassa de Can Fenosa ha estat l'espai triat per donar a conèixer les característiques de la tortuga de Rierol i quins elements utilitza, com és el cas d'aquest element, per capturar-les i després estudiar-les. Fico-les, que només una miqueta de carn o de peix, ¿vale? I aquest flotador és perquè no s'enfonsi. O sigui, això queda submergit més o menys amb aquesta altura i les tortugues poden respirar. En Jordi Hernández va iniciar fa 5 anys aquest estudi a la zona de Can Cabanyes, al costat del circuit de Catalunya, i ara l'ha estès fins a Montcada. L'objectiu és recórrer tot el riu per conèixer quins són els desplaçaments d'aquesta espècie autòctona de la zona i les seves característiques, entre d'altres. Com no havia dades abans, doncs porto marcades ja 400 exemplars, una miqueta més. Clar, abans no pensava que n'hi havia 4 o 5, com aquell que diu. No sabia que havia una població tan gran, i encara acabo de començar, o sigui, és possible que tingui alguna sorpresa, sobretot l'any que ve, que tindré dades per comparar.
En aquesta ocasió, l'activitat ha comptat amb una cinquantena de persones que han pogut conèixer de prop la tortuga de Rierol, que té el seu hàbitat a la conca del Besòs. Bé, és molt important perquè jo entenc que és la tortuga autòctona, que està invadida per altres espècies, i d'alguna manera, doncs, si les seguim protegint, les podem fer criar, al final doncs, que tornin a recuperar el territori. Sobretot perquè els nens coneguin pues, com és la vida salvatge dels animals, que no sempre estiguin pues, tancats, no? I que es conscienciïn una miqueta de lo que és deixar que els animals visquin al seu ambient natural, al seu hàbitat, i que ningú els pugui agafar i endur-se'ls. Aquesta activitat té com a objectiu apropar la natura i la fauna que habita en el riu Besòs. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home dues vegades en tres dies per endur-se la càrrega de dos camions estacionats a la mateixa àrea de descans de Llinars. La primera detenció va ser el 10 d'octubre. Els policies van iniciar un seguiment de la furgoneta amb dotacions també de la policia local de Montornès i la policia de Granollers. La furgoneta va fugir cap a Montmeló i Montornès per tornar a l'AP7 i incorporar-se a la C33 fins a Barcelona, on el van poder detenir. A la furgoneta hi havia més de 3.000 colònies amb un valor total al mercat de més de mig milió d'euros. La matinada del dia 12 es va repetir una situació semblant. En aquest cas, el van poder detenir a Mollet. L'endemà va passar a disposició judicial al jutjat de guàrdia de Mollet. Tenetevi forte, perché va a Sandra Bautista. I aquesta situació s'ha repetit fins a 6 vegades. La cantautora martorellenca Sandra Bautista ha guanyat 6 premis en la 17a edició del concurs internacional Andrea Parodi de Sardenya, un dels certamens més importants d'Europa. La cantautora ha estat la guanyadora, cantant en català amb la cançó Cartografia. Tot el que dibuixo sento que ja m'ha vingut. Aquesta és l'actuació de la cantautora de Martorella, Sandra Bautista, amb la cançó Cartografia, amb la que ha guanyat 6 guardons en el concurs internacional Andrea Parodi, de Sardenya. És la primera vegada en la història d'aquest concurs que una cançó en català ha estat premiada i ho ha fet amb un tema que ha arranjat amb pinzellades d'habanera. Com era un concurs de World Music, jo penso que de tot el meu repertori, que sí que veu de diverses fonts, aquesta era la més representativa en aquest sentit, no? Perquè ja en el disc la vam vestir molt mediterrània, però a més, per venir en aquesta ocasió especial, la vam acabar de vestir una mica com si fos una habanera en algun moment. I jo no havia cantat mai per habanera, però bueno, vaig decidir aquest petit toc doncs, afegir-lo perquè fos una miqueta més propi de la nostra cultura. Un dels premis d'aquest certamen és la possibilitat d'actuar en festivals a Sardenya, Venècia o Nàpols, entre altres escenaris italians. Precisament aquest certamen de músiques del món és un dels més importants d'Europa, el que significa poder fer arribar la seva música a nous públics. Jo la veritat és que desconec moltíssim l'escena italiana, si sóc sincera. Ara m'he quedat amb les ganes de ficar-m'hi més perquè les coses que he anat descobrint doncs, el mateix Andrea Parodi, per exemple, ha sigut ostres, no, ni ho sabia. Després vaig conèixer una rapera molt bona que m'encantaria fer una col·laboració amb ella. O sigui que, bueno, vés a saber fins on arribarem. La cançó Cartografia forma part del disc autoproduït per la Sandra Bautista, Intuir el Tigre, que està de gira per diferents escenaris. I ara fem un apunt d'aquesta casa perquè avui és dimecres i per tant és el torn d'un nou Fem la Petar, el podcast de Vallès Visió. El nostre company Adrià Rosell ja ho té tot a punt. Bona nit, Adrià. A qui tindràs avui a plató? Bona nit, Alba. Doncs ho tenim ja tot ben a punt aquí al plató del Fem la Petar per tornar a viure un programa més. Avui ens visitarà un veí de Montornès molt aficionat a la ciència. Es tracta de Daniel Ametller, que ha impulsat el projecte Més que Ciència per apropar molts indrets d'arreu del món a la gent gran a través d'ulleres de realitat virtual com aquesta. Coneixerem tots els detalls del seu projecte, què ha fet fins ara i també quins són els futurs projectes. Tot això serà a partir de 8:45, just després de l'informatiu. No us ho perdeu.
Obrim ara Plana Esportiva i Albert, avui ho fem parlant d'atletisme. I d'un equip que té molta projecció. Es tracta del conjunt sub-12 de cross del Club Atlètic Mollet, que ha obtingut el bronze en el Campionat de Catalunya per relleus mixtes. Els molletans han viscut una cursa molt ajustada i finalment han pogut entrar en el podi. Ells són la Bianca, la Valèria, el Daniel i el Guillem. Es tracta dels 4 integrants del Club Atlètic Mollet que han tornat amb el bronze en el Campionat de Catalunya de cross, en la modalitat de relleus mixtos. Ha estat en la categoria sub-12, una prova on la plata, el bronze i el quart lloc han estat molt disputats. Molt bé, ja que ens van esforçar molt i sabíem que aquest equip podria arribar al podi. Aleshores que va ser molt emocionant guanyar-la i quan vam acabar va ser com uala, que divertit, va ser com... És que va ser super emocionant. També no vau creure quan va acabar la cursa i va ser molt emocionant tota la cursa. Els 4 atletes segueixen amb els seus entrenaments a les pistes de Mollet, després d'un campionat molt ràpid. El guanyador ha estat el Manresa, amb un temps de 8 minuts i 34 segons. La segona posició ha estat pel Canovelles, amb un registre de 8 minuts i 46 segons. A 3 segons ha quedat el Mollet i a 3 dels molletans l'Agrupació Atlètica Catalunya, que ha quedat fora del podi. Li van donar segon, va aguantar segon, a mi em va passar el Canovelles i després va ser perquè quasi ens adelanten els quarts i va ser molt així de nervis. Però va ser molt divertit. Jo vaig ser l'últim en arribar i pues era com que a mi jo em vaig ficar més pressió perquè era l'últim, si em passava alguna cosa a mi li passava a tots. A la cita catalana, el Mollet hi ha anat amb 5 equips. El sub-12 ha estat l'únic en aconseguir medalla, tot i que el sub-10 i el sub-14 l'han fregat en cada en quarta posició. Hola, què tal? De moment aquest dimecres a gran part de Catalunya hem tingut un temps molt suau i amb molt poca pluja, però venen més sotracs en vista les properes hores. De fet, el dijous i el divendres seran dos dies molt variables, gairebé de primavera des del punt de vista d'aquest dinamisme. Però això sí, ja a partir del dijous a la tarda amb una clara davallada de la temperatura. La recomanació és clara, porteu un paraigua plegable a sobre, que no sigui molt gran, perquè no ens caldrà a tot Catalunya, ni ens caldrà durant tot el dijous. I avui volem començar amb unes imatges que són espectaculars de les tempestes que hi havia ahir a la nit, cap allà a les 11 de la nit al Vallès Occidental, però vistes des d'un avió. Anava, doncs, vorejant, podríem dir, aquesta tempesta, el Víctor, des d'aquest avió. Mireu, aquí, doncs, la forma de la costa barcelonina, això és la ciutat de Barcelona, i aquesta tempesta, doncs, que deixava força aigua en poca estona, també d'una forma molt local, i sobretot una bona llampegada, aquest cumulonimbus, ja diem que tot just l'avió l'estava sobrevolant o en aquest cas doncs l'estava deixant una mica més de banda per evitar aquelles turbulències que poden ser francament perilloses. Alguna d'aquestes nuvolades i alguna d'aquestes tempestes es tornarà a veure el dijous al matí en algunes comarques, sobretot serà a les de Barcelona. Al Vallès, per exemple, una altra vegada algun patac d'aigua acompanyat de tempesta. També la pluja al llarg del matí del dijous serà més insistent a les comarques del nord de Lleida. Però és que a gran part de Catalunya tindrem núvols, la pluja més minsa al matí del dijous estarà cap a les Terres de l'Ebre, es produirà alguna de pluja però molt més local, i també a la Costa Brava seran ruixats de moment poc destacables. Cap al migdia, primeres hores de la tarda, ja és quan arribarà la pluja en aquesta banda de Girona. De moment, l'estat de la mar s'anirà remenant però no estarà especialment alterat i la temperatura no ha de variar. Al matí encara, el del dijous serà més aviat agradable. Ara bé, al llarg de la tarda i del vespre del dijous, la temperatura baixarà d'una forma contundent. Podem dir que al vespre farà més fred que a primeres hores del matí. I durant la tarda, doncs, la pluja es concentrarà al nord del país, sobretot al Pirineu, també a les comarques de Girona. Però avançada la tarda, a Girona també escamparà, i és que començarà a bufar més el vent, que s'endurà aquests núvols, tot i que tornaran a entrar alguns ruixats per les comarques de l'Ebre. I en vista el divendres, no fa net l'atmosfera, encara sobretot a Girona, Barcelona i a l'Alt Pirineu, algunes pluges o nevades, en el cas del Pirineu, i el dissabte sí que començarà ja a netejar i pujarà novament la temperatura. Que vagi bé! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia.
A Catalunya cada dia moren 10 persones a causa d'una mort sobtada. A la regió metropolitana nord, de la qual depèn el Baix Vallès, s'han registrat 573 aturades cardiorrespiratòries, de les quals el 41% han tingut maniobres de reanimació. Una ràpida actuació en aquests casos és vital per salvar vides. El Departament de Salut ha posat en marxa una campanya de sensibilització per reduir l'ús inadequat de determinats fàrmacs. Sota el nom Pastilles només les necessàries, la iniciativa, que ha arribat a les farmàcies del Baix Vallès, vol reduir l'ús de fàrmacs com els protectors gàstrics o el paracetamol. La cantautora martorellenca Sandra Bautista ha guanyat 6 premis en la 17a edició del concurs internacional Andrea Parodi de Sardenya, un dels certàmens més importants d'Europa. Ho ha fet amb la cançó Cartografia. Aquesta ha estat la primera vegada a la història d'aquest concurs que una cançó en català ha estat premiada. I en esports hem parlat de joves promeses de l'atletisme. Els integrants del conjunt sub-12 de cross del Club Atlètic Mollet ha obtingut el bronze en el Campionat de Catalunya per relleus mixtes. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Moltes gràcies per la vostra confiança i tornem demà. Molt bona nit.